Creu Roja Manresa ha començat avui a repartir 24.000 mascaretes a 4 punts estratègics de la ciutat. En concret, l'acció s'ha realitzat a punts neuràlgics del transport públic, les estacions dels ferrocarrils, la Renfe i l'estació d'autobusos. L'acció, però, no ha arribat a gaire gent, ja que les estacions de Manresa han estat completament buides durant tot el matí. De fet, dels trens que arribaven a l'estació de la Renfe, en molts casos, ni tan sols baixaven passatgers. Tot i així, els pocs usuaris que han fet ús del tren han rebut una mascareta per part dels 20 voluntaris de Creu Roja, que durant tot el matí han estat repartits a les estacions manresanes. A més, els Mossos d'Esquadra també han fet un ampli desplegament per tal de controlar que els desplaçaments dels usuaris fossin necessaris. En total, a Catalunya, un equip de més de 500 persones voluntàries de la Creu Roja ha distribuït una part important de l'1,7 milions de mascaretes protectores per al coronavirus d'un sol ús en unes 35 poblacions catalanes mitjanes i grans, en coordinació amb el Departament d'Interior i la Direcció General de Protecció Civil. Des de l'inici de la crisi provocada per la Covid-19, a mitjans de març, un equip de 3.828 persones de Creu Roja a Catalunya han atès a 23.839 persones en risc, han distribuït més de 100.000 quilos d'aliments i medicines en més de 150 municipis.